Hola, som Carolina i Sergio i anem a parlar de la història de Tirant lo Blanc i van a fer un petit resum sobre aquesta història. Tirant lo Blanc narra les proces d'un cavaller que amb el seu esforç i valor aconsegueix el grau de capità general i, després de posar fi a l'amenaça dels turcs contra Constantinoble, es casa amb la filla de l'emperador, Carmesina, alhora que es converteix en hereu del tron. La història comença amb les aventures del cavaller ermità Guillem de Barònic, el qual venç dels sarraïns i allibera Anglaterra. Cavallers de tot el món assisteixen a les festes amb motiu de la boda del rei anglès. Tirant, que anava, s'adorna damunt del cavall i quan desperta es troba amb l'ermità Guillem de Barònic, que li alliçona sobre cavalleria. En la cort, Tirant és anomenat cavaller per el rei d'Anglaterra i participa en diversos combats cavallerescos amb ell. Al assabentar-se, Tirant, que l'illa de Rodes es troba assetjada, acudeix acompanyat de l'infant Felipe, fill del rei de França. A Sicília, Felipe s'enamora de la princesa Ricomana. Mentrestant, Tirant du a terme amb èxit l'alliberament de Rodes. Després fa un pelegrinatge a Terra Santa i rescata captius cristians. A continuació, Tirant es dirigeix a Constantinoble per a lluitar contra els turcs que amenacen l'imperi bizantí. L'emperador li fa capità general de l'exèrcit i Tirant gana totes les batalles gràcies al seu valor i enginy. En esta part apareixen escenes romàntiques que s'alternen amb les accions militars. Tirant s'enamora de la princesa Carmesina, a qui corteja amb l'ajuda de la donzella Plaer de Mavida. Les traïcions del duc de Macedònia obliguen a Tirant i Plaer de Mavida a embarcar-se en un barco que naufraga a les costes del nord d'Àfrica. Tirant és capturat i posteriorment alliberat per a lluitar contra els moros. Aconsegueix guanyar fama militar i convertint al cristianisme diversos regnes magribins. Finalment, acompanyat de Plaer de Mavida, retorna a Constantinoble. Una vegada allí, allibera l'imperi de l'amenaça turca, es casa amb Carmesina i és anomenat Cèsar de l'imperi. Al final, no obstant això, Tirant es posa malalt i mor després de fer el testament. Carmesina mor també, a causa del dolor per la mort del seu marit. Finalment, Hipólito, l'escuder de Tirant, es casa amb l'emperadriu i es converteix per tant en emperador. A continuació, Carolina i jo explicarem els personatges masculins de la novel·la El Tirant lo Blanc. El farem amb la voz en off i mentre els estem explicant estaran les fotos dels personatges. Tirant lo Blanc, un gran cavaller, valent, fort i molt hàbil amb les armes, que planta cara a les situacions més arriscades i perilloses, lluitant a les batalles amb enginy i justícia. És un personatge molt amable i educat, que defensa uns ideals concrets i defensa el seu honor amb totes les seues forces. Però, en el terreny amorós es mostra bastant tímid i vulnerable, i sovint aquest enamorament li porta conseqüències a la seva pròpia vida. Diafebus. És un cavaller culte, prestigiós i fidel. És amic íntim de Tirant i del seu propi cosí, company d'armes. Es va casar amb Estefania, filla del duc de Macedònia. Emperador. És l'amo de l'imperi de Constantinoble, home molt culte i educat, que es preocupa dels problemes de la cort, però no se n'adona del que passa al seu voltant i acaba morint de pena per Tirant i Carmesina. Hipòlit és un personatge bastant insegur amb si mateix, jove, però sense gaire d'experiència, i s'expressa amb un llenguatge culte i ben refinat. Ell mateix va ser qui va declarar el seu. Abans de terminar, Carolina i jo opinarem sobre què ens ha paregut el llibre. Per la meva part, el llibre ja l'havia llegit als 3 cursos, però tinc que reconèixer que al final sempre m'aconsegueix sorprendre, perquè sempre se m'olvida que l'escudero de Tirant es queda amb l'emperadriu i es queda amb tots els diners. O sigui, Hipòlit. Això sempre m'aconsegueix sorprendre, la veritat. Pero el de mes també me fa un poco o demasiada gracia que Tirant en les lluites sea tan valent i que en l'amor sea tan... Però en general el llibre està molt bé i
si tinc que recomanar algun llibre que esté en valencià, seria un d'ells seria el Tirant lo Blanc, la veritat. Un d'ells. Altres també, però Tirant lo Blanc... A mi no m'ha agradat molt el final de Tirant lo Blanc, perquè jo pensava que iba a acabar amb un final feliç, que Tirant es va fer emperador, es va casar amb Carmesina i tot això, però al final acaba malalt i es mor. I després, per la tristesa, Carmesina també es mor. I això no m'agrada, la veritat. I jo crec que hauria agradat més que acabaran amb un final feliç, que jo què sé, que tingui... Home, per a Hipòlit, final feliç és. Per a Hipòlit, final feliç és. Me vas a dir tu que no. En conclusió, no ens ha agradat el llibre, però el final és inesperat i no agrada tant com creiem que ens hi va agradar. Aleshores, li posaríem al llibre un 7, no? Un 7, un 8. Perquè a mi el final, a ella no l'agrada, Per a a mi ell. m'agrada molt. El final? El final, tio. Que Tirant és mort? Ah, bueno, és que jo me refereix al final de que Hipòlit es queda amb l'emperador, que el més tonto, el més llest al final, ¿sabes? Bueno, Tirant lo Blanc, So put your rose-colored glasses on and party on. Crux, con... Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, distortion. Vale. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling El qual ven... No me think we're free. El qual vens... Cause once on me, we're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Uy, bien. Uy, manos. Ya, Eva, no me... Desde el principio, porque vamos... Da igual, en serio. A ver... Es que ahora no puedo. Vale. Tirant, que anava, s'adorm damunt del cavall. I quan desperta... Tirant, que anava. Anava i vuelve, ¿sabes? Cuando te vas a A volver. continuació, Tirant es dirigeix a Constantinoble per lluitar contra els turcs. Finalment, acompanyats de Plaer de... Uy, no me jodas la vida, No me jodas la vida, Plaer de ma vida.